L'esport, durant els darrers anys, s'ha convertit en un factor essencial en la nostra vida. La pràctica habitual d'activitats esportives és un dels pilars fonamentals en la vida diària de qualsevol persona que vulgui mantenir-se sana. La relació directa entre una vida sedentària i problemes de salut no és més que l'indicatiu idoni per destacar la importància de l'activitat física. És educatiu, recreatiu, saludable i, en alguns casos, rendible. Per aquest motiu, l'esport ha estat sempre una de les grans apostes d'aquest Ajuntament com a pilar fonamental pel creixement del municipi. S'ha de dir que Premià de Dalt ja ofereix als seus veïns un gran ventall de recintes on poder practicar esport. Per exemple, als que els agradi el futbol, el municipi té un dels millors camps de futbol de tota la comarca on juguen aproximadament uns 20 equips des de l'Escoleta, que són els més petits, fins al primer equip que juga a la tercera divisió catalana. Pels amants del bàsquet, Premià de Dalt disposa d'un total de 9 equips de diferents edats, dels quals 6 són masculins i 3 femenins. En el mateix pavelló també juguen els 9 equips dels que disposa el Club de Futbol Sala Premià de Dalt i un dels clubs més exitosos del municipi, el de vòlei. I és que la Pedrera de Premià de Dalt és una de les millors de tota Catalunya. A més de les noies de l'infantil, han estat ja recentment campiones d'Espanya, el club compta amb Daniela Andreu, una jugadora que ja ha estat seleccionada per la selecció catalana de vòlei en la seva categoria. A més, totes les nenes i nens entre 4 i 16 anys que vulguin aprendre a patinar també poden apuntar-se al club de patinatge artístic. Però a més, Premià de Dalt disposa d'altres modalitats esportives que van agafant força. Un exemple és el Bike Park La Poma, un dels millors de tota Catalunya on es disputen campionats de renom, un gran club de tennis i nombroses pistes de pàdel, un esport molt de moda en els darrers anys. En un futur, Premià de Dalt disposarà també d'una gran piscina municipal que se sumarà a diversos camps de futbol sala públics, muntanya on es disputen grans curses com la Sant Mateu X-Trail de la Marathon Cup o sortides de bici amb el grup ciclista BTT de Premià de Dalt. Pràcticament tot ubicat en una zona que podríem anomenar el nou espai central del municipi. Un espai que des de l'Ajuntament segueixen treballant per millorar, però que completa una de les millors ofertes esportives de Catalunya.